A la presentació de la sessió d'investigació Persones amb discapacitat intel·lectual a centres penitenciaris. Bé, m'heu de permetre el tuteig, que us parlo de tu, i suposo que tots i totes en coneixeu. Per si de cas, sóc el Javier Hernández, el director d'aquesta casa, que s'honora en acollir-vos, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Sempre el presentar un acte en aquesta casa és un honor i un goig i una satisfacció. Avui per a mi ho és d'una forma especial, perquè el tema que avui ens ocupa, i disculpeu la referència personal que ara faré, lliga dos aspectes professionals i emocionals, d'interessos, de vocacions molt grans de la meva vida. Jo vaig començar fa 52 anys sent mestre d'escola. I després de ser mestre d'escola uns anys, dintre del que és el meu recorregut, em vaig especialitzar en pedagogia terapèutica i vaig estar treballant en un centre de nanos amb dificultats intel·lectuals. I després, ja molts anys després, ja a Catalunya, quan ja havia ingressat com a psicòleg de la presó de Lleida, amb un treball, diguem-ne, secundari per hores, no a dedicació completa, vaig dirigir un centre, un internat de nens i nenes, ja una miqueta grans, també amb dèficits intel·lectuals molt importants. I he tingut en la família persones molt dedicades a aquesta temàtica. Per tant, és quelcom que en forma part no només de la meva experiència professional i personal, sinó del meu àmbit emocional. Suposo que aquells de vosaltres que treballeu amb aquestes persones coincideu amb mi que és impossible no implicar-te emocionalment des d'un punt de vista positiu amb aquestes persones. Al mateix temps, vosaltres ho sabeu, jo soc un penitenciari, també soc un penitenciari, i per tant aquí lliguem les dues coses. El món de l'educació especial, si em permeteu la paraula, el món de la dificultat intel·lectual i el món dels centres penitenciaris. Per tant, honorat, no? Honorat també per la dificultat i la valentia que suposa. Quan la Marta fa ben bé dos anys em va parlar i diu, escolta, a la Direcció General, Servei de Rehabilitació, estava la Paula Montero, a la que agraeixo des d'aquí la boníssima feina que ha fet sempre en aquestes cases, en aquesta casa, estan preparant la creació d'un departament d'atenció especialitzada per a aquest col·lectiu al Centre Penitenciari de Quatre Camins. A mi se m'han aixecat totes les alarmes, i quan dic totes, dic totes. La Marta n'és testimoni, que escolta, això no m'acaba d'agradar gens. Per què? Venim d'una història, afortunadament, en bona part superada, però mai del tot. Ara parlava amb el Carles com un determinat tipus d'entorns, les entropies, la forma natural d'evolució de les coses és sempre pitjor si no ho cuidem. Doncs aquest és un món també en el que de seguida, vestida de protecció, arribem a la discriminació i a la marginació. Quan resulta, aquí tenim a un catedràtic important i amic, l'Antonio Andrés Puello, està totalment d'acord que les polítiques en el món de les minusvalues en general i del dèficit intel·lectual en concret són polítiques d'integració, no polítiques de segregació. Per tant, quan a mi em van dir, escolta, això és que els portarem a un departament especial, diuen, escolta, això ens ho hem de mirar, no? No perquè jo mani, però predico. I com predico, bueno, doncs predico. I alguns em fan cas, no? He de dir que quan vaig anar a la Direcció General i l'equip de la Paula i ella mateixa em van explicar tot el projecte en detall, això té raó de ser. Manel Riu, perquè també era present, i n'és perfectament coneixedor de la història. Avui, gairebé dos anys després, tenim dues realitats concretes positives. Una, un departament d'atenció especial que té un temps important de funcionament, no quatre dies, i que permet avaluar des d'un punt de vista fenomenològic d'aquell que observa, de què mira, d'aquell que posa el nas i a veure què passa, i veu que això funciona bé. I funciona bé, sobretot, des d'una dimensió que després veurem, que és el benestar de les persones, el sentir-se bé,
dintre de que es pot sentir bé dintre d'una presó, que tot és relatiu, però ja que estem en una presó, el sentiment és de sentir-se bé i, si em permeteu, és de sentir-se millor que abans. I això és important. Més enllà d'aquell que els psicòlegs poden dir de vegades amb raó i no sempre, un test fonamental davant de qualsevol ésser humà, des d'un nen que portarà en una guarderia, el que sigui, és com se sent, quina és la seva vivència. Se sent millor? Si se sent millor, no és la garantia absoluta de fer-ho bé, però és un testimoni importantíssim per tenir-lo en compte. I si se sent malament, és que allò no va bé de cap manera. Per tant, tenim un centre que funciona, una unitat que funciona. I, a més, s'ha fet una investigació seriosa, comparativa, amb tot el que són les tècniques d'una investigació i, per tant, amb el rigor que comporta la investigació científica, que dona uns resultats, ara els veurem, que també són esperançadors, que també són positius. Bueno, si això per algú que està embolicat en aquest tema, tots nosaltres, no és un motiu de joia i de satisfacció, doncs què és el que cerquem? Per tant, expresso des d'aquest resultat la meva gratitud i el meu reconeixement a tots aquells que ho han fet possible, aquells que ho van impulsar com una idea, que era una idea que s'ha de portar a la pràctica, a tot l'equip de la Direcció General i del Centre Penitenciari de Quatre Camins. Aquí tenim el seu director i ell mateix, i l'equip del centre, i encara més aquelles persones directament implicades, és que s'han mullat cada dia. És que jo puc venir a presumir, però els que s'han arremangat i fan la feina cada dia són aquests senyors i altra gent. I això s'ha de reconèixer i s'ha de remarcar. I s'ha de reconèixer també l'esforç que comporta el mirar això amb una lupa investigadora, amb un rigor investigador, per treure conclusions que ens permetin avançar, reforçar allò que tenim de positiu i avançar en nous passos amb un sistema que mai serà perfecte fins que no hagi aconseguit una substitució més humana que ho faci desaparèixer. Parlo del sistema penitenciari. Ho hem de fer-lo cada cop millor, però hem trufat el dia que sigui necessari, que malauradament per ara no ho és. Per tant, aquells que han fet, i aquelles que han fet possible la investigació, començant per l'equip del Centre d'Estudis, aquí està el Manel Capdevila, la Marta Freque, impulsen, la Berta Framis, i llavors vosaltres dues, doncs jo sempre he de mirar els noms perquè sempre m'oblido i per tant m'heu d'excusar la Marian i l'Elisabet, ara estan ben dit, no? Per tant, la meva gratitud, no només com ho diu tota aquesta casa, com segurament un dels penitenciaris més antics d'aquesta casa i com aquells, el més antic de segur que ha tingut responsabilitat penitenciària en aquest país dels vius, perquè a l'època de la República va haver-hi altres predecessors. Per tant, des d'aquest currículum us vull expressar el meu agraïment i el meu reconeixement per l'esforç fet. Bé, amb aquestes paraules puc dir que queda ja engegada aquesta sessió d'investigació i comencem a parlar a aquells que han de parlar. En primer lloc, de conformitat amb el programa que us ha estat repartit. Perdó, una excusa, tu vols dir alguna cosa, m'imagino. Sí, poca cosa. Bueno, aleshores jo he dit només una i és excusar la no presència del director general. M'ha trucat, estàvem nosaltres en reunió de consell de direcció del centre d'estudis i la secretària m'ha fet sortir, truca molt urgent el senyor Pere Soler. Què passa, Pere? Un cop més m'has d'excusar. Sabeu que el tema electoral l'afecta d'una forma especial i fent broma em diu que jo no disposo dels 15 dies que disposen els funcionaris quan formen part d'una llista electoral i tenia un compromís ineludible. Però des d'un punt de vista del seu cor i de la seva voluntat, hauria volgut ser aquí. I ha dit, escolta, que envio al Carles Soler. Diu, escolta, si envies al Carles Soler, de Soler a Soler no perdem res, estem aquí perfectament. I a més, parlaré amb el Saldanya per explicar-li, i li ha explicat i li ha dit. Per tant, en allò que les meves paraules puguin i siguin capaç, sigui jo capaç, he d'excusar, molt ben excusat, perquè n'hi ha raons fortes, la no presència del Pere Soler. I de Soler a Soler, Carles, digues el que et vingui de gust. Moltes gràcies, Xavier. Bé, efectivament, el director general que m'ha encarregat que estigui aquí amb vosaltres en el seu nom
I jo sé que per ella hagués estat, jo crec que ella hagués preferit estar avui aquí amb vosaltres, i especialment en aquesta sessió, i per mi no és cap càstig venir aquí avui, sinó tot el contrari, és un plaer, perquè aquesta sessió, no només aquesta, sinó sessions d'aquest tipus, tenen un interès especial per als que treballem en el món de la rehabilitació i a les presons, i en el món aplicat. I és que ens trobem davant d'un tema que ens preocupa, un tema que és important per nosaltres, com és l'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament, i tenim la doble vessant d'analitzar i d'explorar vies d'intervenció amb aquesta temàtica des del punt de vista de la investigació, amb la col·laboració del Centre d'Estudis i amb la presentació d'una investigació, i també presentem una bona pràctica. I tenim amb nosaltres personal preparat, un públic especialista en el tema, amb el que podem obrir un debat interessantíssim per tots nosaltres, tant pels investigadors com pels pràctics. Llavors, en aquest sentit, doncs jo agraeixo molt al director general que m'hagi donat l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres, i estic segur, com deia, que a ell li hagués encantat estar també avui aquí. Poca cosa a dir, perquè és difícil parlar després del Xavi Hernández, com ja sabeu. Ell ja ha dit tot el important que s'havia de dir, i és impossible dir alguna cosa millor dita de com ell ho diu. Llavors, no feu cas. Sempre ara comentaven de que jo sóc expert en tenir al meu costat gent subjectiva i amiga, perquè jo sempre parlen bé. Els que són objectius no els poso aquí, no? Només els subjectius. Bueno, dit això, jo només destacar una idea important, i és que avui presentem una investigació respecte a l'atenció, com sabeu, a la intervenció que es fa o la població, o la temàtica de les persones amb discapacitats intel·lectuals i del desenvolupament a les presons, i també presentem una bona pràctica, com deia, que és la intervenció que es fa al Centre Penitenciari de Quatre Camins, especialment al Departament d'Atenció Especialitzada amb aquest tipus de població. Jo penso que el que podem escoltar avui i del que podem parlar avui representa una part important, uns aspectes importants del que és el model de rehabilitació i el model penitenciari amb el que anem treballant des de fa molts anys i amb el que volem seguir treballant. Jo destacaria almenys dos aspectes que són molt troncals del que és el nostre model de rehabilitació. En primer lloc, l'atenció diferencial a una part de la població que té unes necessitats especials, unes necessitats diferenciades. Fa molts anys que amb el que treballem és a veure, no a oferir uns serveis comuns i estàndards per tothom, sinó veure quines són les necessitats específiques de poblacions específiques, encara que, com és aquest cas, encara que sigui una població minoritària. Les estimacions que tenim, perquè sabeu que no tenim un cens de persones amb aquest tipus de problemàtica, ens diuen que potser estem parlant al voltant de entre l'1% o com a màxim parlaríem del 5 o el 6% de la població penitenciària. Això algú ens diria, bueno, és poca gent, però hauríem de contestar, i ho veurem després quan es presenti la investigació, que és un grup de població que quan està a les presons, i també fora, però especialment quan està a les presons, té una alta probabilitat de tenir unes condicions de qualitat de vida més baixes que les de la resta de la població. Per tant, val la pena fer els esforços que es fan, i és necessari, a més a més, donar una atenció diferenciada per a aquest tipus de població d'acord amb les necessitats que presenten. A més, l'altre aspecte del model de rehabilitació que representa també el DAI, que jo vull destacar avui, és el fet de que, com sabeu, i si no ho veureu després, la intervenció que es fa al DAE en concret, i també l'atenció, la intervenció que es fa a les presons amb la població amb discapacitats, és una intervenció que es fa en col·laboració amb una entitat externa i, a més, una entitat especialitzada en aquest tipus de treball. Així ens trobem amb programes, que no és aquest l'únic, però aquest és un programa representatiu, programes que es fan de forma col·laborativa entre personal penitenciari, personal de rehabilitació i d'interior i de suport, que té molta experiència en la gestió de les presons i en la gestió d'alguns programes de rehabilitació, però també amb gent que ve de fora i ens ensenya, i amb els que treballem en col·laboració
i que ens ensenya específicament com treballar amb problemes o amb temes específics d'intervenció a les presons. I això, com podeu imaginar i com podeu entendre, és molt enriquidor. I a més, col·laborem amb entitats externes les quals poden donar continuïtat a la intervenció que es comença a la presó un cop les persones comencen a sortir cap a fora. I aquí hem de dir, ja ho hem dit moltes vegades, però no ens cansarem de repetir, que la intervenció i la rehabilitació no s'acaba quan la persona surt per la porta de la presó, sinó que ha de tenir continuïtat. I en aquest sentit, jo penso que el que presentem aquí és una mostra del que hem anat intentant construir durant els últims anys i del que volem seguir treballant i el que volem seguir construint durant els propers anys. Poca cosa més, el director general expressament em demana que ja ha dit el director del centre d'estudis, que avui tenim el director del centre penitenciari de Quatre Camins, a l'equip directiu, tenim aquí el subdirector de tractament i també el responsable del departament d'atenció especialitzada. I el director general, i jo també comparteixo el que ell em demana expressament que feliciti a la presó de Quatre Camins i al seu equip directiu per la gestió que han fet d'aquest programa i per tota la seva contribució a que això que va començar, sembla que va ser el 2013, sigui avui una realitat i una realitat exemplar, sigui una bona pràctica. No? També felicitar, com no, a les dues investigadores pel treball que han fet, que com veureu és molt, molt interessant. I no em vull oblidar de felicitar els responsables del programa Accepta, que col·laboren amb nosaltres i amb els que hem treballat amb el programa DAE de Quatre Camins i amb altres i moltes altres actuacions i amb els que volem seguir col·laborant durant aquest temps. I res més. Espero haver sigut una mica més curt que Xavier Hernández, però no sé si ho he aconseguit. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. I ara sí que ja comencem. La primera part, com sabeu, és una exposició de comentaris sobre l'experiència i intervindran dues persones claus. En primer lloc, el Jordi Torres, que és el coordinador del Departament d'Atenció Especial del qual estem parlant, i d'altra banda, el Toni Jiménez, que és el subdirector de tractament del Centre Penitenciari de Quatre Camins. El micròfon és vostre.